Sant Antoni i el dimoni jugaven a 31. A 31 el dimoni va fer 30. Sant Antoni 31, Sant Antoni 31, ai 31. Dia 17, Sant Antoni, Sant Antoni. Dia 20, Sant Sebastià, Sebastià. Qui bones obres farà, no tindrà por del dimoni, no tindrà por del dimoni, ai, ai, dimoni. En el cel hi ha sa lluna, ai, sa lluna, i estrelles de tot colors, de tot colors. Sant Antoni, guardeu-mos, que no caiga